Des de l'origen de la Terra, l'aigua és un dels principals factors que han modelat els paisatges, esculpint els relleus i donant-los forma. Amb la seva obstinada voluntat i la seva constància, ha sigut capaç de foradar pedres, de dissoldre parets, de mobilitzar roques, modelant-les i fent-les rodar pels pendents, de transportar sediments des de les muntanyes i terres altes fins a les valls, i en el seu camí cap a la mar, de traçar els llits fluvials més adequats amb els dissenys més capritxosos, amb el mínim esforç i la màxima eficàcia, com mana la força gravitacional terrestre, esquivant impediments i erosionant resistències. Milions d'anys enrere, el paisatge valencià el conformaven una sèrie d'immensos blocs de pedra on confluïen tres sistemes rocosos. La Serra Costanera Catalana al nord, el sistema ibèric al centre i el bètic al sud. Estes serralades s'apropaven cap a una costa que s'endinsava unes desenes de quilòmetres més cap a l'interior del que avui està. En les costes es formaven penya-segats com els que encara avui existeixen a la costa de la Marina. Quan les tres serres van xocar entre si, van crear una fossa profunda de desenes de quilòmetres d'amplària. L'aigua va anar erosionant els massissos muntanyosos i omplint la fossa de sediments. Quan les aigües van aconseguir trencar el tancament de les muntanyes, van començar a fer el seu recorregut cap a la mar. Les aigües que van desembocar a l'Atlàntic van crear el Tajo, el riu més llarg de la península ibèrica. Les que van discórrer cap al Mediterrani van crear el Xúquer, el Túria i el Millars, els tres rius més grans que travessen la Comunitat Valenciana. A poc, els sediments arrossegats pels rius des de les muntanyes anaren guanyant-li terreny a la mar. La sedimentació dels materials li donà a la costa un perfil rectilini, molt baix i pantanós, exceptuant la part de la costa formada per restes dels blocs rocosos originaris, com el litoral de la Serra d'Irta o la Marina. L'aigua té una presència determinant en el paisatge. Forma llacs, rius, fonts i marjals, i dona vida a la vegetació. En els recorreguts alts dels grans rius d'aigües perennes, com són el Xúquer i el Túria, l'aigua dissenya goles, canons i barrancs d'una bellesa poderosa i profunda. En el seu recorregut, a mitjan tram i al final, en travessar les planes al·luvials i les riberes, van diversificant-se els paisatges entre boscos naturals de riberes, zones agrícoles i espais urbans. La vegetació autòctona i espontània de les riberes dels trams intermedis de rius és l'expressió més aproximada al paisatge natural. Són paisatges que no poden existir sense la humitat de l'aigua. Les riberes dels grans rius contrasten amb les rambles i barrancs d'aigües ocasionals i torrencials, de llits secs, pedregosos, poc profuns i de caixers poc definits, amb vegetació de baladres i canyars. Però un dels paisatges més representatius de l'aigua en el territori valencià són els aiguamolls, les marjals i les albuferes. Disseminades al llarg del litoral i de l'interior de la comunitat, són paisatges molt contrastats. Illes d'aigua al mig de paratges de tons ocres, amb una fauna i una vegetació completament diferent. En línia general, la major part de les albuferes valencianes i de les marjals eren espais dedicats a la pastura, a la pesca, a la cacera, i el cultiu en origen era molt escàs. De les marjals depèn bàsicament tot un procés migratori d'aus provinents del nord d'Europa, en la migració anual cap als llocs més càlids. Espais inicialment inhòspits, amb el temps van ser transformats en arrossars. Més endavant, alguns en tarongerars i últimament en blocs d'apartaments.
Les zones humides valencianes han patit durant dècades un profund procés de transformació i de destrucció. Nombrosos aiguamolls han desaparegut perquè han sigut directament dessecats. Només en els últims anys s'ha passat, en alguns casos, a la protecció d'aquells espais que han sobreviscut fins als nostres dies. Els que han quedat amb una làmina d'aigua permanent s'han convertit en reserves naturals i parcs protegits. Però, d'altra banda, també n'hi ha una sèrie de pressions actuals molt més fortes de les que n'hi hagué en el passat, perquè n'hi ha un nivell de pressió urbanística molt fort, perquè estan situades en uns punts estratègics del litoral. Al Mediterrani, des de l'aparició de l'agricultura, l'home ha estat el principal actor de la transformació del paisatge. Quan l'ésser humà esdevingué sedentari i es va convertir en agricultor i ramader, va començar a modificar l'entorn. Avui en dia, la major part del paisatge de les terres valencianes és artificial. La desforestació dels boscos per tala o incendi, per a expandir les terres de cultiu i el pasturatge de la ramaderia, va ser aplicada sistemàticament pels primers agricultors i ramaders. Los romanos, pues para sus barcos y calentarse y tal. Empezaron pues talando los cedros mediterráneos, robles, encinas, que se han ido consumiendo unas veces para calentar las casas, otras veces para aclarar sitios y meter pastoreo, meter agricultura. Establecer de una manera genérica lo que sería el paisaje vegetal de todo el país resulta difícil. Sí podemos hablar de que hay una cobertura vegetal mucho más densa que la que hay en la actualidad, que esa cobertura vegetal cubriría nuestras montañas y que el cambio climático, los cambios que son apenas perceptibles a una generación, afectarían a la vegetación. Per a alimentar els ramats, es guanyaren terres al bosc, possiblement amb incendis controlats, perquè pogueren néixer herbes, ja que les carrasques i els pins no faciliten el creixement d'herba per a la pastura. En pràcticament un mil·lenni i mig, els vessants quedaren com avui els veiem. I començaren a aparèixer noves plantes resistents al foc, com els margallons o les argelagues. La desforestació va tindre com a conseqüència la pèrdua de terres fèrtils en els vessants de les muntanyes per l'erosió de la pluja i un procés de degradació del paisatge amb un canvi climàtic que provocà una disminució de pluges. Ya en la prehistoria pasaba lo mismo que pasa ahora. Llueve poco o llueve mucho, pero suele llover con mucha fuerza. Cuando no existe cobertura vegetal, la acción de la lluvia es muy fuerte sobre los sedimentos. Las tierras de la montaña se van lavando, se van progresivamente perdiendo esa cobertura de tierra, va surgiendo esas laderas peladas que en muchos casos nosotros encontramos. Por otro lado, esa tierra se va depositando en los fondos de los valles. Es una tierra rica, por lo tanto, es una tierra que permite un buen cultivo, que permite buenas cosechas, que permite buenos pastos. El paisatge vegetal en l'àrea valenciana té unes característiques comunes amb pràcticament tota la resta de la Mediterrània. En el medi rural valencià, la vegetació autòctona ha anat evolucionant al llarg de les distintes èpoques històriques en funció de les necessitats humanes. A medida que las civilizaciones van avanzando y se busca la obtención de una mayor producción de vino, de aceite, etc., las especies se van mejorando y se importan cepas y se importan plantones de olivo y se importan granos de cereal más, digamos, rentables. Eso es así.
pero en el taxón mediterráneo, en principio, el cereal, la vid y el olivo existen, son de la naturaleza. Y son los que más conocemos porque son los que han generado en la antigüedad mayores rendimientos. En la antigüedad no hay una división entre el regadío y el secano. Deberíamos decir, por lo tanto, que la postal de la vegetación natural de la antigüedad, ibera y romana, podría tener algo más de similitud con un paisaje de secano, mientras que en las orillas de los ríos había pequeños huertos y en algunas fincas, aquí y allá, se explotaba el viñedo, se explotaba el olivo, se explotaban algunos árboles frutales complementarios, pero no en extensiones comparables a lo que a partir del siglo XVIII irrumpió en nuestros campos. Todo ello en un paisaje donde las superficies de humedales eran muy extensas y donde la producción no tenía sentido que alcanzase unos límites comparables a los de la sociedad industrial, porque no había un consumo comparable tampoco. En las zonas húmedas valencianas, en las riberas de los ríos, había bosquecillos mucho más abundantes y extensos de los que hay hoy. Por ejemplo, había chopos en abundancia, había encinas en abundancia y había una serie de especies que eran más variadas. O sea, la biodiversidad era mayor entonces que ahora. L'arribada dels àrabs a les terres valencianes va suposar un canvi profund. Els musulmans reorganitzaren tot el territori i crearen per primera vegada allò que avui anomenem artes. Un paisatge excepcional, lligat a antics principis de filiació àrab i sahariana, és el Palmerar d'Elx, on fa més de 1000 anys que està perfectament arrelat. Les hortes, disposades al llarg de les sèquies, s'abasteixen de l'aigua del Vinalopó i tenen en els marges fileres de plantacions de palmeres datileres que actuen com a pantalles vives per a preservar els cultius d'una excessiva exposició al sol i al vent. Això crea un microclima que permet el desenvolupament de cultius d'horta associats a les palmeres. Les palmeres aporten sostenibilitat a un ecosistema fràgil i creen un paisatge únic a tot Europa. La manera musulmana de cultivar fa que en cada alqueria hi hagi un hort amb verdures, hortalisses i arbres fruiters. Són espais que necessiten molta aigua i que estan destinats a un cultiu intensiu per a l'alimentació familiar. Eixe paisatge dels segles 9 i 10 al voltant de València, Alzira, Orihuela, Elx o la plana de Castelló és el que es va trobar Jaume I al segle XIII quan es va conquerir. És sobretot un paisatge regat intensiu, en el qual en uns espais no massa grans s'intenta treure la màxima producció. Això és el que canviarà profundament a partir de la conquesta feudal del segle XIII, del temps de Jaume I, perquè la societat cristiana feudal està basada sobretot en el cultiu del cereal i la vinya, i això és el que estendran en les zones de les hortes, en les zones de regadiu. Un canvi important del paisatge es va produir entre el segle XV i principis del XVI per l'augment de la demanda de seda per al comerç exterior. Raó per la qual s'hi va intensificar el conreu de les moreres. És un canvi important per una raó, perquè físicament la morera són arbres molt grans. Per tant, comparat entre vinyes o cereal, que tenen mig metre d'altura, poca cosa més, una horta plena de moreres és el tancar-la a la vista. Un se posa al peu d'un camí o al peu d'un camp i no veu més enllà de 100 metres, és un bosc. I és el relat que fa Cabanillas de l'Horta de València a finals del segle XVIII, que conta ell en les seues observacions sobre el Reino de València, que ha de pujar a la muntanya del Vedat per a veure un poc l'escenari de l'Horta de València. El concepte de regadiu apareix quan comencen a transformar-se els terrenys de secà.
Els primers grans regadius apareixen al segle XVIII, amb l'ampliació de la séquia reial del Xúquer. A poc, al llarg de l'edat mitjana, foren expandint-se els regadius, però el gran salt es dona a partir del segle XVIII. Gràcies a la pressió demogràfica i l'aparició dels avanços tecnològics, aparegueren polítiques d'intervenció per a dessecar les marjals i transformar-les principalment en camps d'arròs i grans hortes. Això és el que va passar en la marjal de Castelló, en les d'Orihuela i del Baix Segura, a l'Albufera de València i a la resta d'aiguamolls del litoral valencià. En l'Albufera de València, això du o va aparellat a un important canvi ambiental. I es passa d'una albufera molt ampla, d'aigües salobres, on hi havia moltes pastures, on hi havia salines, a l'albufera que reflecteixen, per exemple, les obres de Blasco Ibáñez, i l'albufera dels arrossars, envoltada de tarongers, en l'aigua dolça, que és la que s'ha convertit un poc en l'estampa típica de l'aiguamoll valencià. Els canvis en el comerç produïren més canvis en el paisatge. La crisi de la seda feu que es canviaren les moreres pels canyamelars i que en les zones inundables es cultivara arròs, un producte que es va començar a exportar al segle XIX. També les crisis d'altres països van beneficiar els nostres cultius, sobretot el del raïm. Lo que más nos llama la atención es cuando vemos bancales en zonas de difícil acceso. Pongamos el mongo. Pero no debemos olvidar que en un determinado momento, en torno al siglo XVIII y XIX, la plaga de la filoxera, que arruinó buena parte de los viñedos europeos, supuso el éxito del vino de pasas y de los vinos de la zona de la Marina para la exportación. Y por lo tanto, no se escatimó esfuerzo, porque en ese momento toda, digamos, la Europa occidental tenía una aceptación de productos del viñedo alicantino. Com diu Cabanilles, fins i tot les muntanyes es converteixen en camps de conreu. Hi ha necessitat de terra perquè hi ha un gran creixement humà. Les millors terres ja estan aprofitades. Cal anar a noves terres i el paisatge torna a canviar. L'abancalament dels vessants muntanyosos es va estendre enormement i el territori de secà va quedar configurat sense massa canvis fins a l'arribada del turisme. Nunca el consumo local hubiese dado lugar a poner en cultivo semejantes riscos y semejantes pendientes para, cuando uno lo ve, poder plantar unas pocas viñas en cada una, a mi modo de ver. Fins a aquell moment, la necessitat havia sigut qui marcava l'extensió i el tipus de cultius que creixien als camps. A partir d'aleshores, serà el mercat qui ho determinarà. S'estableix una relació entre economia i paisatge que no s'ha trencat fins ara. Amb l'aparició dels motors d'aigua, el regadiu s'estén a moltes zones de secà i s'hi viu una nova modificació del paisatge. En el moment que s'introduixen, òbviament, aquests bombejos, és possible ja la irrigació en cotes més altes. I això és el que dona. Vells secans, ara transformats en regadiu, és el que en aquell determinat moment van començar a diferenciar el que era l'horta i els nous regadius que li diuen hort. El tarongerar, de fet, al voltant de València, se planta fora de l'horta històrica, allà on se comencen a construir motors, motors de vapor, motors d'electricitat, al voltant del 1900, 1920, 1930, 1940... De tots els cultius que actualment produeix típicament la Comunitat Valenciana, la taronja va ser l'última a aparèixer. Ja al segle XIX s'hi començaren a veure els primers camps de tarongers als horts de la Ribera i a Borriana. I, de fet, la penetració del taronger a les hortes històriques, especialment a l'Horta de València, és molt tardà, no? De la dècada de 1960-70, i avui en dia encara hi ha zones de l'Horta de València que no ha entrat mai el tarongerer.
El paisatge agrari també està canviant pel procés de transformació del regadiu en rec per goteig, on l'aigua va canalitzada per canonades a pressió i els camps s'omplin d'una xarxa de tubs de plàstic. També el paisatge rural es modifica amb l'extensió dels hivernacles de plàstic dels cultius de cicle manipulat, on els productes de l'horta s'aconsegueixen amb més facilitat i amb un cost més baix. Per contra, actualment, a molts llocs de les nostres muntanyes, el bosc ha anat avançant recuperant-se. El petroli i el gas han substituït la fusta per a la calefacció i la cocció dels aliments. I la gent ja no viu al límit de la supervivència i ja no utilitza el bosc com una font de recursos. També la desaparició de la ramaderia de càrrega, com els matxos i els muls, ha fet que s'abandonen els conreus en indrets inaccessibles per als vehicles de motor. La disminució de les pluges pel canvi climàtic també ha fet que el sòl no tinga humitat suficient per a molts cultius tradicionals de secà que s'han hagut d'abandonar. Tot això, més un augment d'una consciència ambiental de conservació i de patrimoni per part de la gent, ha fet que el bosc ocupi ara antics espais de conreu. Les formes de vida de la gent dedicada a activitats agrícoles està arribant a un final. I però hi ha una segona variable que no està relacionada directament, i és que el procés d'urbanització, de construcció del territori, en base als criteris de la ciutat moderna, està accelerant-se d'una manera que no havia passat mai en la història. Per primera vegada estem ocupant el territori de les àrees rurals i el territori de les hortes històriques en concret, no a través d'una transformació del cultiu o d'una nova forma d'organitzar les parcel·les, com ha passat en èpoques, sinó simplement per la seva destrucció. El desenvolupament urbanitzador i de la indústria de la construcció, propiciat per la demanda del sector turístic, representa en l'actualitat el motor del creixement econòmic i el que major mà d'obra absorbix a tota la comunitat valenciana. Hay demanda de viviendas nacionales, pero sobre todo también extranjeras, ¿no? Del centro y norte de Europa, que ven en la Comunidad Valenciana un territorio con unos recursos climáticos pues muy beneficiosos para su modo de vida y, por tanto, pues la demanda de viviendas está siendo muy importante. Però la velocitat de creixement està deixant una empremta paisatgística difícil d'assimilar des del punt de vista cultural i ambiental. A llarg termini, aquestes actuacions poden provocar greus desequilibris en els usos de l'aigua i una pèrdua de patrimoni natural. Marjals, dunes, pinades, són transformades en boscos d'apartaments, sense buscar una integració arquitectònica amb l'entorn. Fer un nou barri, fer un nou pai, fer una nova autopista, una nova via del ferrocarril, és trencar aquest paisatge d'una forma definitiva, que no té recuperació. I això és el gran canvi de la nostra societat actual. I sobretot a la velocitat que ho està fent. També les noves urbanitzacions que es projecten presenten un disseny urbanístic sense elements integradors que propicien la vida social, com a places, parcs, mercats, zones culturals i espais de trobades i convivència. El paisatge merece nuestra atención cultural y también vital y, por supuesto, ecológica. Y yo creo que hay una sensibilidad en tanto en cuanto el paisaje natural se ha convertido en minoritario. Ha habido urbanizaciones, cultivos extensivos que se han hecho en detrimento de la naturaleza, de la biodiversidad. Se ha pagado muy caro también que eso sea así, en régimen climático, en agotamiento de los acuíferos, en destrucción de las reservas naturales y también en la fauna que iba con ellas, porque es que esa fauna ya no existe, en la medida que debería existir o que había existido. Por lo tanto, es una enorme responsabilidad la de la conservación de ese tipo de condiciones para que el paisaje natural pueda mantenerse.
Fins a quin punt els valencians som conscients de la importància del paisatge en la nostra qualitat de vida i del fet que qualsevol transformació irreversible del paisatge la patiran les generacions futures.